President, senyores diputades, senyors diputats, bon dia a totes i a tots. És per a mi un honor i un plaer compareixer una altra vegada davant vostès per a informar-los a petició pròpia sobre les línies generals de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball en la present legislatura. La configuració d'aquestes Corts, conforme la voluntat de les valencianes i valencians, ha donat lloc a un Consell plural, sòlid i ambiciós que treballa per la cohesió social, l'estabilitat i la promoció d'una societat més inclusiva, sostenible i centrada en definitiva en les persones. Fa 4 anys vam assumir la responsabilitat de treballar per una economia sostenible des de la realitat del nostre teixit productiu, des de baix cap a dalt, des de la diversitat del nostre territori i amb una mirada de llums llargues. Estem assentant les bases per poder canviar el model econòmic i productiu des de la transversalitat, aprofundint en el coneixement, en el talent de les persones, per guanyar en benestar i cohesió social i consolidar un projecte que està donant, entenc, bons resultats. Però antes d'empezar a entrar en matèria, me gustaría mostrar mi apoyo a la Vega Baja sobre todo y a otras comarcas como la Vall d'Albaida o el Comtat por las devastadoras lluvias de los últimos días. La Generalitat, vamos a estar con toda la ciudadanía y en particular la Conselleria d'Economia Sostenible estaremos al lado de los industriales, empresariado, personas autónomas y comerciantes para tratar de reconstruir la situación de los sectores productivos en esta zona. Entre todos vamos a restablecer la normalidad y que la economía de los pueblos de la Vega Baja se resienta lo menos posible. El nostre full de ruta en aquesta legislatura estarà centrat en donar suport directe als nostres sectors productius amb objectius ambiciosos, potenciar l'activitat i el dinamisme de les empreses i la creació d'ocupació estable i de qualitat de forma que la taxa d'atur baixi com a mínim del 10%, impulsar la descarbonització de l'economia alhora que es creen noves activitats i ocupacions com l'economia circular d'acord amb els objectius de la Unió Europea, recolzar la industrialització de l'economia amb una indústria neta i digitalitzada, amb el suport a la innovació, la inversió en actius tangibles i intangibles alhora que el foment d'unes àrees industrials adequades, apostar per la internacionalització de les empreses, reforçar l'atracció d'inversions sostenibles que milloren el teixit econòmic, la seva diversitat i modernització, el suport decidit a l'economia social i als valors de la responsabilitat social, el suport a les persones autònomes, emprenedores, pimes i cooperatives, així com seguir aprofundint en una formació adient a les necessitats del teixit productiu i de les persones treballadores. A més, en una energia neta i descarbonitzada basada en les energies renovables, l'autoconsum i l'eficiència energètica, en un comerç de proximitat i sostenible, i assegurar una economia més inclusiva, justa, solidària, sostenible, transparent i participativa amb persones consumidores responsables basada en la dignitat de les persones i els seus drets, així com generar sinergies i millorar la cooperació entre agents socials i econòmics, institucions, associacions i administracions públiques. En resum, apostem per l'economia, una economia on les persones i el territori estan en el centre de totes les nostres decisions, actuant de forma decidida des de la claretat, estabilitat, seguretat i amb consistència temporal. Aquestes seran les línies d'actuació que ens hem marcat i que reforçaran el desenvolupament sostenible que desitgem per al nostre territori i que ja s'ha iniciat en els darrers 4 anys. Així ho demostren les diferents xifres macroeconòmiques a les que podríem fer referència i que vostès coneixen sobradament, que són o com són les exportacions, els avanços en ocupació i la baixada de l'atur, les pernoctacions o la pujada del producte interior brut, per posar alguns exemples. I per a seguir en aquest camí, en aquest camí de treball, hem de tenir els ulls ben oberts i ser proactius perquè l'entorn polític i econòmic presenta riscos i incerteses i, per tant, hem d'estar damunt d'aquests esdeveniments, fer un seguiment i implementar les mesures que calguen per a que ens afecten el mínim possible. En aquest entorn, hem de continuar incidint en polítiques que ajuden a reduir més ràpidament la taxa de l'atur, la temporalitat,
i augmentar la productivitat del teixit econòmic, en donar vol a la transformació de la nostra economia cap a una economia del coneixement, amb major creació de valor afegit. En matèria laboral, pretenem avançar cap a un model de relacions laborals que revertisca el procés de precarització i temporalitat i garantisca ocupacions de qualitat, salaris dignes i una reducció de l'escletxa salarial. Encara es continua realitzant una utilització massiva dels contractes temporals front als indefinits i, a més, s'ha reduït la mitjana de durada dels contractes temporals, agreujant la situació de les persones que acaben atrapades en una successió de contractes precaris. En aquest sentit, caldria fer una revisió i una anàlisi detallada de l'ús efectiu de la contractació temporal en el conjunt del sistema productiu. La precarització del mercat de treball comporta, a més de falta d'inversió en formació i, per tant, la pèrdua de productivitat, inevitablement pèrdua de drets per part de les treballadores i treballadors i salaris més baixos, la qual cosa es tradueix en un creixent o en una creixent desigualtat. En aquest sentit, un dels nostres primers objectius és l'aprovació d'un pla de garantia social i ocupació digna que atenga els col·lectius especialment vulnerables, com a joves, dones, persones aturades de llarga durada i majors de 50 anys, així com en sectors altament precaritzats. L'objectiu del pla és lluitar contra el frau en els contractes temporals, l'abús de la contractació a temps parcial, la desigualtat de salaris, especialment en les treballadores, l'economia submergida, l'abús dels falsos becaris o la sinistralitat laboral, entre altres. Crec de manera firme en el valor del diàleg amb aquells que millor coneixen el seu sector i la seva terra. Per això, per a dur a terme aquest programa, és necessària la participació de tots els agents socials, institucions, sindicats i patronal, als que demane des d'aquest fòrum la seva implicació i responsabilitat en el marc de diàleg social. Nosaltres ja hem fet el primer pas amb la propera creació de l'Observatori Valencià del Treball Decent, amb l'objectiu d'efectuar un seguiment permanent del mercat laboral, especialment en els mercats emergents, com economia circular, transició energètica, economia blava, indústries creatives o economia de les cures, per a detectar les necessitats, vigilar l'economia submergida i la precarització laboral i actuar de manera àgil en l'aplicació de polítiques actives d'ocupació. A més, des de l'Abora hem engegat un procés integral d'avaluació de l'impacte de les polítiques actives d'ocupació que permetrà extraure conclusions i ponderar quin tipus de programes són més rendibles socialment i en termes d'èxit, d'inserció i permanència en el mercat de treball. Com a servei públic d'ocupació hem d'aportar més valor i servei per a les empreses, emprenedores i persones treballadores, i això significa ser capaços d'augmentar l'impacte de les nostres actuacions i estar en permanent connexió amb les seues necessitats. És per això que continuarem amb el procés de modernització de l'Abora per a possibilitar eixos objectius. Com he dit, és necessari baixar les xifres de l'atur utilitzant els recursos humans disponibles a l'economia amb eficiència i, per tant, hem d'ajudar a posar les bases per generar ocupació estable i de qualitat. Per això mateix accelerarem les principals palanques que han possibilitat una modernització de les polítiques actives d'ocupació al País Valencià, com Avalem Joves i Avalem Joves Plus, Avalem Territori i Avalem Experiència, prioritzant els col·lectius que presenten més dificultats d'inserció laboral, com són les persones joves, el nostre futur, i les persones majors de 30 anys i aturades de llarga durada. Consolidarem el nou model d'organisme i la difusió de la imatge de l'Abora implantant de forma gradual i progressiva el canvi estructural que hem escomès en les oficines per tal de poder comptar amb espais oberts de col·laboració per a la realització d'accions grupals i individuals on es facilite la difusió de la informació. A més, abordem i abordarem el problema de l'atur des d'una perspectiva territorial, augmentant les mesures que fomenten l'ocupació en els municipis amb el suport als pactes territorials d'ocupació i impulsant la col·laboració amb els agents locals per a generar activitat per tot el territori, especialment en les zones d'interior afectades pel despoblament. En aquest sentit, implementarem els punts Labora mòbils que recorreran tot el nostre territori amb la finalitat d'acostar els nostres serveis a la ciutadania. Per tant, continuarem vertebrant el territori,
avançant cap a un model més dinàmic, eficaç, arrelat al mateix territori i impulsor del seu progrés. La materialització d'aquesta estratègia, juntament amb el nou paradigma organitzatiu de l'Àbora, tindrà reflex en una llei en la qual es regula el sistema valencià d'ocupació, el propi Servei Valencià Públic d'Ocupació i el marc d'ordenació de les polítiques actives d'ocupació. Però, a més, en consonància amb els canvis que s'estan donant al món del treball per a donar resposta al progrés tecnològic, la globalització i l'envelliment de la població. En aquest sentit, proposarem l'obertura d'un diàleg participat, descentralitzat amb la ciutadania i els agents socials i econòmics per tal de concretar propostes i línies d'actuació que possibiliten l'aprofitament de les oportunitats existents amb l'objectiu d'aconseguir un treball estable i de qualitat i, en definitiva, cohesió i inclusió social. Davant aquestes transformacions, un dels reptes principals és el de gestionar la transició de les persones treballadores cap a noves oportunitats laborals, emprenent accions per evitar que es produïsquen escletxes insalvables entre les persones qualificades i les menys qualificades. Per conseqüent, impulsarem la formació professional com a instrument clau per a la transformació del model productiu, millorant la qualificació de les persones desocupades i incrementant l'oferta formativa, especialment en els sectors emergents i amb major grau d'inserció laboral. Així mateix, proseguirem amb la integració efectiva entre la FP del sistema educatiu i la FP per l'ocupació. I tot això sense oblidar els col·lectius amb major dificultats d'inserció laboral. Millorarem les mesures aplicades per al foment de l'ocupació de les persones amb diversitat funcional, garantint condicions laborals dignes tant en empreses ordinàries com en centres especials d'ocupació. I posarem en marxa, conjuntament amb les conselleries de Sanitat i Igualtat, un pla integral d'inserció per a les persones amb problemes de salut mental. També vull fer palesa la permanent preocupació per la prevenció de riscos i la garantia de la seguretat i la salut laboral. Així, des de l'INVASAT continuarem amb el desenvolupament de l'Estratègia Valenciana de Seguretat, Salut i Benestar Laboral 17-20 a través dels corresponents plans d'acció anuals. Aprovarem el projecte de decret pel qual es regulen els serveis de prevenció de riscos laborals de la Generalitat, continuant, per altra banda, amb la implantació del Pla de Prevenció establint un sistema de gestió de la prevenció en l'administració de la Generalitat. I millorarem la prestació de serveis a empreses i persones treballadores mitjançant l'oficina virtual e INVASAT. I, per descomptat, el diàleg social continuarà sent un referent en les nostres polítiques laborals per a una ocupació digna mitjançant la participació institucional permanent constituïda per la Mesa de Diàleg Social. És evident, almenys per a mi, que un país que vulga guanyar en benestar, en estabilitat econòmica, en estructura i cohesió social, ha de tenir una indústria potent al segle XXI, neta i digitalitzada. La nostra va a seguir sent una aposta decidida per una política industrial i energètica en línia amb l'estratègia Europa 2020 i amb la nova Comissió Europea, que ha de tindre el coneixement, la innovació i la internacionalització com a elements clau per a millorar la competitivitat de les empreses. Amb aquestes claus abordarem el desplegament i seguiment del Pla Estratègic de la Indústria Valenciana, el PEIF, l'eix que vertebra la nostra política de reindustrialització, l'objectiu final del qual siga que la indústria aconseguisca representar més del 20% de la producció total. Un pla fet de baix cap a dalt, amb la participació dels principals sectors i clústers empresarials i que es centra en 5 aspectes fonamentals: la transformació digital i la innovació, la internacionalització, el talent, la formació i l'ocupació de qualitat adaptades a les necessitats formatives de les empreses industrials, així com la interrelació entre el sistema educatiu, ocupació i indústria, l'estratègia energètica i la cooperació entre empreses i clústers. Com vostès també ja saben, la passada legislatura vam aprovar la Llei 14/2010 i de 5 de juny de la Generalitat de gestió, promoció i modernització de les àrees industrials, una norma pionera que suposa un abans i un després en la regulació i foment de les zones industrials del nostre territori. En el desenvolupament de la llei vam aprovar i publicar un model d'estatut per a les entitats de gestió i modernització i un model de conveni de col·laboració entre els ajuntaments i les entitats a constituir. A hores d'ara, estem treballant en la elaboració d'un decret per a la creació del registre autonòmic d'aquestes entitats
per a la regulació dels procediments administratius per a la classificació de les àrees industrials i els enclavaments tecnològics, així com per a la declaració de les marques de qualitat municipi logístic i municipi industrial estratègic. Però continuarem aprofundint en la millora de les infraestructures industrials, com són el Pla de Millora i Modernització dels Polígons i les nostres infraestructures industrials. Els recordo que en els darrers tres anys hem invertit 74 milions que han beneficiat a 181 pobles de tot el País Valencià. I el Pla d'Acció per a la Promoció de la Seguretat Industrial, on anem a desplegar ja la segona campanya de difusió i conscienciació per a garantir un funcionament segur de les instal·lacions sotmeses a la seguretat industrial. I també estem analitzant quin serà el model més eficient de gestió de prestació del servei de les inspeccions tècniques de vehicles, les ITV, amb l'objectiu de retornar el servei a la gestió pública directa sota la premissa de que hi ha que prestar el millor servei possible amb el menor cost possible i de forma més eficient en definitiva. A més, la política industrial ha d'anar lligada necessàriament a un model energètic sostenible on s'impulsi la transició energètica cap a la descarbonització, apostant per l'economia circular i l'eficiència energètica a través del foment de les energies renovables i l'autoconsum. Estos són els pilars del Pla d'Energia Sostenible de la Comunitat Valenciana 2020, que constitueix la nostra eina estratègica per a la reorientació de la política energètica, la lluita contra el canvi climàtic i la descarbonització de l'economia, i que estaran alineats amb els eixos d'actuació de la Unió Europea sobre l'estratègia d'energia i canvi climàtic 2030. Entre altres objectius, volem aconseguir en 2030 la reducció d'almenys el 40% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que almenys el 32% del consum final brut d'energia procedisca d'energies renovables, així com l'increment de l'eficiència energètica en almenys el 32,5%. Però, a més, en 2050 volem aconseguir la reducció d'emissions de gas d'efecte hivernacle entre el 80 i el 95% i que el 100% de l'energia provinga de fonts renovables. La política energètica de la Generalitat està realitzant actuacions rellevants en matèria d'estalvi i eficiència energètica en tots els sectors de la societat, així com en el camp de les energies renovables, i la indústria és un sector fonamental per a l'estalvi i l'eficiència energètica. Per altra banda, el cost de l'energia té un paper clau dins de la competitivitat del sector industrial. Per tant, la millora de l'eficiència energètica de la indústria constitueix un element important per a la seva competitivitat, factor que constitueix un element vertebrador de la reindustrialització de la nostra economia. Per a fer efectius els nostres objectius, des de la Conselleria d'Economia Sostenible, anem a incrementar l'esforç pressupostari per als programes d'ajudes que en la passada legislatura ascendiren a vora 52 milions d'euros amb una inversió promoguda de més de 123 milions fonamentalment en projectes d'autoconsum basats en energies renovables. Anem a engegar noves línies d'ajuda per a les comunitats energètiques locals per a fomentar una major participació de la ciutadania, institucions i pimes en els projectes de transició energètica que es desenvolupen a nivell local. A més de donar suport a la cogeneració a través del Pla d'Impuls a la cogeneració de la Comunitat Valenciana a l'horitzó 2030, i que és part fonamental de la nostra política energètica industrial per a la seva contribució a la reducció de costos energètics, millora de l'autosuficiència en generació elèctrica i compliment dels objectius mediambientals. També incidirem encara més en el foment de totes les tecnologies d'aprofitament de les energies renovables per a ús elèctric, energia eòlica, hidràulica, biomassa, fotovoltaica o solar, termoelèctrica. Element imprescindible per a rebaixar els costos energètics de les empreses per a que siguin més rendibles. I com a novetat, en 2020 estem treballant en una nova línia d'ajudes dirigides als ajuntaments per a la generació d'energia fotovoltaica o energies minieòliques als parcs empresarials. Volem que les nostres àrees industrials també siguin àrees netes. També en aquesta mateixa línia aprovarem noves inversions en la xarxa de distribució elèctrica en nivells de tensió que afavorisquen la reducció de la factura elèctrica de les empreses per tal de millorar la competitivitat del teixit empresarial. I continuarem impulsant l'eficiència energètica en la indústria. Dir-los que en agost ja es van publicar ajudes de suport a les actuacions d'estalvi i eficiència
energètica per valor de 30,3 milions d'euros provenients de fons del Fons Nacional d'Eficiència Energètica. Anem a seguir amb el suport decisiu a l'autoconsum energètic, una opció de present viable i rendible per a les empreses que les administracions públiques hem d'impulsar de forma decidida i sense fissures. Continuarem, per tant, amb el Pla Autoconsum E+, per a que tant les empreses com els ajuntaments invertisquen en aquest tipus d'energia. I una vegada publicats els reglaments estatals en matèria de mesures urgents per a la transició energètica i la protecció de les persones consumidores i de l'autoconsum d'energia elèctrica, que han acabat amb anys d'entrebancs i barreres a aquest tipus d'energia, els puc dir que estem elaborant una nova regulació autonòmica d'autoconsum que desenvolupa la norma estatal dins de les nostres competències. A més, d'acord amb la recent modificació de la LOTU, on s'eximeixen a les instal·lacions d'energies renovables en sòl no urbanitzable comú de tràmit de la declaració d'interès comunitari, dir-los que agilitzarem l'autorització de les instal·lacions energètiques en tramitació, la qual cosa suposarà un impuls al desenvolupament de les plantes fotovoltaiques. Per a 2030 volem multiplicar per 20 la potència instal·lada actual en energia solar fotovoltaica. A més, continuarem fomentant les instal·lacions d'autoconsum en els edificis i infraestructures de la Generalitat. També engegarem una plataforma de gestió energètica unificada de la Generalitat que permetrà la gestió de totes les instal·lacions de la mateixa Generalitat i del seu sector públic autonòmic, a més de controlar els consums energètics amb l'objectiu de poder estudiar els estalvis i d'energia potencials. Continuarem amb una ferramenta o amb una ferma aposta i una ferramenta important per a la mobilitat elèctrica, amb el pla d'impuls del vehicle elèctric i desplegament de la infraestructura de recàrrega a la Comunitat Valenciana, ja que, com molt bé vostès saben, el sector del transport és el de major consum energètic i pràcticament la totalitat d'aquest consum prové del petroli, per la qual cosa és imprescindible dur a terme polítiques actives per a fomentar un tipus de mobilitat més sostenible. Hem reforçat el fons per a aquestes mesures en 4,8 milions provenients de l'Institut per a la Diversificació i l'Estalvi Energètic, que es destinaran a engegar el Pla Moves amb ajudes a l'adquisició de vehicles impulsats amb energies alternatives, a la implantació de punts de recàrrega i a la instal·lació de sistemes de bicicletes elèctriques. Si parlem del Pla Eòlic, seguint el full de ruta sobre la reformulació del model de desenvolupament de l'energia eòlica per a producció d'electricitat, a hores d'ara estem treballant en l'estudi ambiental i territorial estratègic que ens permetrà la revisió del Pla d'Acció Territorial Sectorial, que és el mateix Pla Eòlic. L'objectiu és multiplicar per 3,5 la potència instal·lada d'energia eòlica per a 2030. En l'àmbit domèstic continuarem desenvolupant els plans Renove de calderes i finestres, així com posarem en marxa el pla de micromesures contra la pobresa energètica per a pal·liar i reduir la pobresa energètica en temes com l'electricitat, l'aigua o el gas. Per a gestionar amb eficiència totes les polítiques energètiques esmentades i aconseguir els objectius referits abans per avançar en la necessària descarbonització de l'economia, engegarem l'Agència Valenciana d'Energia d'acord amb l'acord del Botànic 2 per tal d'impulsar la transició energètica i aprofitar les noves oportunitats que se'ns ofereixen. Altre dels motors claus de la nostra economia és el comerç exterior. Som un territori obert al món. Així ho demostren les xifres d'exportació en la passada legislatura. La internacionalització de les nostres empreses té una dimensió essencial que ha d'acompanyar a la millora de la competitivitat i productivitat i a la creixent incorporació de la recerca, desenvolupament i innovació i el coneixement per a consolidar el model productiu que estem desenvolupant. Apostem decididament per a aconseguir que cada vegada més empreses enceten el repte de la internacionalització dels seus productes, serveis i processos productius, en definitiva l'ampliació de les seues activitats cap a nous mercats. Des de la nostra conselleria tindran tot el suport possible posant al seu abast els instruments adients i que reforçarem en aquesta legislatura, com per exemple el Pla Estratègic de Promoció Exterior de la Comunitat Valenciana, instrument transversal on s'implementen totes les accions d'internacionalització, o el Programa Global d'Internacionalització, dins del qual es troba, per exemple, el programa Comença a Exportar, en col·laboració amb els ajuntaments i agències de desenvolupament local i que implementem
amb el ICEX i les cambres de comerç, així com la consolidació de la xarxa exterior d'IBACE internacional. En aquests moments, 24 antenes que donen servei i suport al nostre empresariat en 35 mercats. Aquesta xarxa és una gran ferramenta per posicionar els productes valencians a l'exterior, però volem que siga també una ferramenta per a promocionar la inversió de capitals forans al territori valencià, de manera que en aquells mercats on ja estem presents també promocionem el nostre territori com a destinació d'inversió. Continuarem amb el programa de tutories a les empreses valencianes per a oferir consultoria especialitzada en diferents àmbits de la internacionalització a les nostres empreses a través d'una borsa de col·laboradors experts en les diferents matèries. Però, a més, també continuarem amb les premisses marcades per la LAIP, la Llei d'Acceleració de la Inversió a Projectes Prioritaris, i el seu desenvolupament reglamentari, potenciant el punt d'acceleració a la inversió junt a la xarxa exterior per tal d'atraure projectes d'interès o prioritaris que aporten creació d'ocupació i un valor afegit de caràcter social i mediambiental. I també, per a nosaltres, per a l'equip de la Conselleria, molt important, dir que hem creat un grup de treball i una comissió que realitzarà el seguiment dels processos de negociació i anàlisi de l'impacte dels acords de comerç internacional sobre els interessos dels diferents sectors productius del País Valencià. Senyories, vostès saben que els valencians i les valencianes són bons gestors d'allò xicotet. En definitiva, perquè és la nostra realitat que haurem d'anar adequant a una economia globalitzada que d'alguna manera ens obliga a adaptar-nos. Les pimes conformen el 99% del nostre teixit empresarial. Incrementar la seva grandària passa necessàriament per incrementar la seva competitivitat. I per això és imprescindible donar suport a la seva internacionalització, com ja he dit, però també a la innovació i a la seva transformació digital. Per això és necessari continuar implementant el Pla de Recerca, Desenvolupament i Innovació Empresarial, però focalitzat encara més en aspectes com la investigació industrial, el desenvolupament experimental i la innovació permanent, la digitalització empresarial i l'impuls de la indústria 4.0, l'ecoinnovació per desenvolupar l'economia circular i la sostenibilitat i l'emprenedoria de base tecnològica. La digitalització de les empreses i tot allò que s'anomena indústria 4.0 crec que no és una opció, sinó més aviat un camí necessari per a ser més eficients i per tal d'evolucionar el nostre model productiu cap a una proposta de major valor afegit tant en els productes com en els serveis. Un dels 6 eixos basals del Pla Estratègic de la Indústria Valenciana és la transformació digital, que té com a objectius el suport al conjunt de processos de transformació digital en totes les funcions empresarials i l'enfortiment de l'ecosistema d'innovació en tecnologies digitals. Igualment, el Pla Agenda Indústria 4.0, en marxa des d'octubre de 2017, té 3 objectius específics: incrementar la competitivitat de les indústries mitjançant la seva transformació digital, desenvolupar i consolidar l'oferta del sector de tecnologies electròniques, informàtiques i de comunicació, i establir plataformes de col·laboració entre empreses, agents d'innovació i generadors de coneixement. A hores d'ara, s'estima que d'ací al 2025 la transformació digital de les empreses industrials sigui la causa directa d'un increment de la productivitat de la indústria del 20%. Es tracta d'apostar per la indústria 4.0 i la digitalització de les empreses industrials, fomentant al mateix temps la conformació d'un clúster Hub 4.0 per a la interconnexió dels sectors i plataformes existents, permetent així la circulació i l'intercanvi de bones pràctiques, aportant noves oportunitats de negoci disruptives. Per a créixer cal innovar, i per a innovar cal invertir i avançar-se als canvis, i en aquest gens senzill trajecte entenem que la digitalització és un aliat per a les nostres empreses. Posem a la disposició de les empreses programes d'ajudes que faciliten les inversions innovadores en actius digitals, el desenvolupament de projectes de transformació digital i la col·laboració amb les cadenes de valor. Així mateix, hem de potenciar la transferència de coneixements a la empresa a través de la xarxa d'instituts tecnològics i la posada en marxa de plataformes de col·laboració sostenibles entre empreses i agents generadors de coneixement. Senyores diputades, senyors diputats, hem d'actuar. Se'ns està acabant el temps.
Hem de conscienciar-nos totes i tots de la gran responsabilitat que tenim respecte a l'emergència climàtica en la qual estem totes i tots immersos. La gent ens està demanant que siguem més ambiciosos i que defensem des del present un futur per a totes i tots. Per això, com han pogut veure, totes les nostres estratègies respecte a la indústria, l'energia i innovació estan incidint en l'economia circular i en les tecnologies netes. Hem d'anar a una economia circular de produir, utilitzar i reutilitzar front a l'economia lineal de produir, usar i tirar. Ens enfrontem a problemes que ja no poden ser postergats i que exigeixen idees noves i poderoses com la proposta de l'economia circular en línia amb els nous reptes de la Unió Europea. Si a més aquest territori vol guanyar productivitat, ho haurà de fer des del coneixement i el talent de les persones i no des de l'ús depredador dels recursos naturals, que moltes vegades han sigut exhaurits generant externalitats negatives i s'han obtingut beneficis sense tindre en compte que les persones són fonamentals per a portar avant qualsevol projecte d'empresa. L'economia circular és conceptualment una part de l'economia sostenible i amb aquesta perspectiva actua i actuarà la Conselleria. Els recorde, en primer lloc, i en el desenvolupament del Pla d'Energia Sostenible, cal posar en valor les mesures encaminades al foment de l'estalvi i eficiència energètica i les energies renovables, com especialment el suport a l'autoconsum, que tenen innats els principis de l'economia circular en donar suport a la transició fins a una economia eficient en l'ús dels recursos i de baixa emissió de carboni. Així mateix, des de l'IBACE, durem a terme accions en economia circular en els programes del Pla Recerca, Desenvolupament i Innovació, la participació en missions de la Unió Europea i en projectes de cooperació interregional en aquesta temàtica. A més, entre els eixos estratègics del Pla Estratègic de la Indústria Valenciana, s'inclou com un objectiu l'impuls als models de negoci basats en l'economia circular. A més, tenim el repte d'aconseguir una economia al servei de les necessitats humanes i el respecte a la naturalesa i no a l'inrevés. El progrés ha de ser una realitat en el sentit que totes les persones visquen cada vegada millor i es desenvolupen com a éssers humans d'acord amb les seues capacitats. En aquest sentit, la innovació social pot contribuir a superar aquests reptes en canalitzar l'impuls de noves idees que naixen en la societat. Per això continuarem amb la promoció de l'economia sostenible a través del finançament d'actuacions de foment i difusió de la cultura i pràctiques de les empreses socials i de l'economia del bé comú. Senyories, nosaltres entenem que les empreses han de conjugar dos vectors, eficiència econòmica i progrés social, de forma que generen innovació tant tecnològica com organitzativa, millora contínua, valor afegit i benestar laboral. La responsabilitat social de les empreses i organitzacions implica incorporar, com una part integral de la seva estratègia i de les seues operacions, principis de conducta i acció en matèria de drets humans, condicions de treball, igualtat de gènere, medi ambient i lluita contra la corrupció, d'acord amb els objectius de desenvolupament sostenible de la ONU. Perquè la responsabilitat social implica a tot tipus d'organització, a tota la societat i sobretot a les administracions públiques, que han de ser les que impulsen accions de foment a través de polítiques públiques d'incentius, promovent que aquestes empreses integren aquest nou model de responsabilitat social per a donar a conèixer l'impacte positiu de la responsabilitat social en la societat. Tinc que dir-los que amb la publicació de la llei 18/2018 de 13 de juliol de la Generalitat per al foment de la responsabilitat social, s'estableix un marc de referència en la consolidació de polítiques de responsabilitat social en les administracions públiques i en les organitzacions públiques i privades, motor significatiu de la competitivitat econòmica del nostre territori al mateix temps que de transformació de la societat. Aquest ha sigut un dels principals objectius que es va marcar el Consell en la legislatura passada i ara completarem el seu desenvolupament mitjançant el reglament el més aviat possible i ho farem de manera coordinada i transversal amb la Conselleria de Transparència. Un altre vessant estratègic de les nostres polítiques és el suport al cooperativisme, l'economia social i l'emprenedoria.
L'actitud emprenedora és un recurs de gran importància en les societats avançades, que ens permet trobar solucions innovadores per a millorar la seva qualitat de vida. Des de la Generalitat Valenciana continuarem treballant per les persones emprenedores des de bases sòlides. En aquest àmbit, a més, és vital poder comptar amb procediments administratius àgils i simplificats que donen més seguretat als agents econòmics, a les empreses i emprenedores. Per això, anem a reforçar i modificar els procediments i les estructures per facilitar aquestes tasques, introduint els procediments telemàtics allí on siga possible, de forma que a les empreses i persones emprenedores es faciliten en temps i forma aquests processos. Com he dit, l'emprenedoria constitueix un important motor de desenvolupament econòmic i creació d'ocupació, fent que l'economia siga més sostenible i innovadora. Per això, la transformació del model econòmic requereix l'enfortiment del sistema valencià d'emprenedoria, mitjançant una política transversal que impliqui a tota l'administració valenciana a través de les seues polítiques d'educació, formació, ocupació o innovació, entre altres, al costat de les universitats i la resta de centres de coneixement i a les empreses. Vull destacar, aleshores, la importància del recent Pla Estratègic d'Emprenedoria de la Comunitat Valenciana 2019-23. En aplicació del mateix, durant la present legislatura facilitarem la creació d'empreses i el desenvolupament i consolidació de les iniciatives emprenedores a través de l'execució de les accions contingudes en l'esmentat Pla Estratègic, alhora que dissenyarem i implementarem un sistema d'indicadors que permeta l'avaluació de les polítiques públiques en matèria de foment de l'emprenedoria i l'activitat de l'ecosistema emprenedor valencià. Posarem en marxa la plataforma d'informàtica integral composta pel portal d'emprenedoria i el canal d'accés únic, on es recollirà la informació relativa a l'assessorament i suport de les persones emprenedores en tot el nostre territori. Donarem un major impuls al foment del cooperativisme i la seva extensió a altres sectors de l'economia social i l'emprenedoria, així com la inclusió de mesures que garantisquen la seva preservació amb plans de relleu generacional i assessorament per a la tramitació transmissió empresarial. Promourem les fórmules cooperatives per a l'emprenedoria i la recuperació per part dels treballadors i treballadores com una oportunitat per a les empreses en situació de fallida. En aquell sentit, continuarem amb la línia de planificació que ha suposat el Pla Biennal de Suport i Foment al Cooperativisme 2018-2019, dotant-lo de contingut mitjançant l'elaboració del segon Pla Biennal de Cooperativisme per al període 2021. Per això, es realitzarà una avaluació de l'execució del primer Pla Biennal i sobre la base d'això es revisarà el seu contingut per adaptar-ho i concretar-ho en les prioritats estratègiques que quedaran contingudes en el segon Pla Biennal. Així mateix, en l'elaboració del segon Pla Biennal es contemplarà l'extensió del seu contingut a altres sectors de l'economia social i l'emprenedoria, estrenyent la seva vinculació amb altres plans estratègics com el Pla Estratègic de l'Emprenedoria. De fet, l'objectiu estratègic número 5 d'aquest pla està dirigit al foment de l'emprenedoria social i de l'economia social, incloent actuacions com la formació de persones expertes en gestió de cooperatives i empreses socials, la difusió dels principis i valors de l'economia social en la societat valenciana, la difusió i comunicació d'empreses d'economia social com a eixida professional i el suport a les empreses d'economia social en innovació, internacionalització, digitalització i als sectors emergents. Com totes i tots vostès saben, el comerç és un sector estratègic per a la distribució de béns i serveis i per al creixement econòmic derivant-se de la política comercial i importants conseqüències socioeconòmiques i territorials. La nostra opció és una aposta decidida pel comerç de proximitat, professionalitzat, que doni suport a les persones autònomes, emprenedores i a les xicotetes i mitjanes empreses, intensives en treball i que contribueixen al manteniment dels centres urbans i la fixació de la població. Altre dels eixos estratègics en aquesta matèria és l'aposta per l'estratègia digital mitjançant el Pla d'Impuls a la transformació digital del xicotet comerç i l'artesania, que té com a objectiu accelerar la transformació digital del comerç minorista i l'artesania, difonent els avantatges del comerç electrònic entre les persones autònomes i empresàries, oferint-los assessorament, formació i acompanyament personalitzat,
on ja hem creat una plataforma web per afavorir i promoure l'ús de les TEIC, el comerç electrònic i la digitalització per part de les pimes del comerç i l'artesania. També tenim com a objectiu fomentar i dinamitzar el comerç rural, fomentant la iniciativa empresarial, la consolidació del xicoter comerç en aquestes poblacions i també la innovació i millora de l'equipament, així com la realització d'accions que afavorisquen l'equilibri territorial i que pivoten sobre el comerç de proximitat i l'artesania. Impulsarem una nova llei de comerç sostenible que haurà de regularitzar, aclarir i harmonitzar les normes amb rang legal vigents i que tindrà com a eixos principals la promoció del comerç com una activitat econòmica sostenible, creadora d'ocupació permanent i estable i que assegure un subministrament accessible i arrelat al territori de béns i serveis per a la població. L'orientació de l'activitat comercial amb actuacions de foment capaços de conciliar el creixement econòmic i la competitivitat amb la protecció del medi ambient i els valors i demandes socials, així mateix introduiran noves formes de gestió comercial i dels seus espais, com per exemple les àrees de promoció econòmica urbana a peu, que ajudaran a millorar sinergies entre els diferents formats comercials i donaran nova vida comercial als espais urbans consolidats, propiciant la col·laboració entre empreses comercials mitjançant fórmules similars a les engegades en la llei de modernització i promoció de les àrees industrials impulsada des d'aquesta conselleria. La nova llei també actualitzarà la norma sobre l'ordenació territorial del comerç, atenent al que s'ha posat de manifest en el procés de l'elaboració i aprovació del PATSECOVA. Aquesta, per fi, serà la legislatura d'aprovació del Pla d'Acció Territorial Sectorial del Comerç de la Comunitat Valenciana, el PATSECOVA, a través d'un proper decret del Consell que està acabant la seva tramitació i que finalitzarà en desembre d'enguany amb la seva aprovació. Dins de les polítiques a dur a terme també en matèria de comerç estan les fires comercials, que són un dels factors més importants a tenir en compte. La llosa del deute acumulat requeria d'una solució radical per a fer tant d'IFA com de Fira València les institucions eficients i adequades per a impulsar l'economia valenciana. Com tots vostès saben, vàrem iniciar un procés de reestructuració que ha suposat l'assumpció per part de la Generalitat tant del deute com de la gestió firal d'ambdues institucions. En aquests moments, IFA ja està posada en valor i té beneficis. En el cas de Fira València, està executant-se per part de la Conselleria d'Hisenda el que preveia el decret llei per a l'assumpció del deute. També tinc que dir-li que té beneficis de la gestió. El model a impulsar el tenim clar. Control públic i operadors privats, no un únic operador. Entenem que això seria vendre la fira. Tindrem un operador per a esdeveniments rellevants i un altre per a la resta de les fires, mantenint la gestió d'aquelles que estan funcionant de manera excel·lent. Això ja funciona en fires internacionals de primer nivell o primer ordre, com és o pot ser Milà o Frankfurt. I ja tenim algun que altre operador que està interessat, però el primer entenem que és solucionar l'assumpció del deute. No m'oblide que per a fer possible el model econòmic que estem construint necessitem persones consumidores responsables, ben informades, que asseguren amb les seues decisions de compra la sostenibilitat global del sistema en termes socials i mediambientals. Per això impulsarem de forma decidida el consum responsable i la formació de les persones consumidores, donant suport a l'associacionisme i treballant amb ell, impulsant la resolució de conflictes i engegant xarxes i ferramentes d'assessorament. I si apostem per una societat inclusiva, hem de fer visible la realitat diferencial entre dones i homes. I és evident que el món empresarial ha d'abordar també la realitat de feminitzar moltíssim més l'economia. Per això impulsem polítiques actives d'ocupació, qualificació professional i de foment de l'esperit emprenedor i l'activitat empresarial de les dones i en especial d'aquelles que estan en situació de violència de gènere. Hem engegat la càtedra d'Economia Feminista amb la col·laboració de la Universitat de València amb el propòsit d'incorporar la perspectiva de gènere als estudis, anàlisi i aplicació de l'economia. I no oblidem a les treballadores dels sectors més vulnerables. La Conselleria ha elaborat, a través de l'Invasat i amb la col·laboració en turisme, un estudi pioner a Espanya quant a les condicions laborals de les cambreres de pis als hotels, que s'ampliarà a altres sectors precaritzats com les aparadores. I per últim, vull abordar la important qüestió de l'estadística.
Pronte aquestes Corts aprovaran el Pla Valencià d'Estadística de 2022, instrument essencial per a l'ordenació i planificació de tota l'activitat estadística del nostre territori. A més, per al correcte desenvolupament del pla, iniciarem immediatament els tràmits per a la creació de l'Institut Valencià d'Estadística, compromís recollit en l'acord del Botànic 2 sota els principis de la transparència en la gestió pública i la racionalització dels recursos. Dir-los que entenc que comencem una nova travessia sota la brúixola del Botànic 2, en la qual apostem per l'economia, una economia on ningú es quede darrere, que reduïsca la pobresa i la desigualtat, on les persones i el territori estaran al centre de totes les nostres decisions. En definitiva, per una economia inclusiva. Per tant, hem de continuar incidint en polítiques que ajuden a reduir més ràpidament la taxa d'atur i la temporalitat i precarietat, que augmenten la productivitat i la competitivitat de la nostra economia per tal de reduir les desigualtats i la millora de les condicions de vida de totes i tots. Tenim per davant un repte per construir el futur, que no està escrit ni decidit, que depèn de nosaltres i de com actuem. Així les coses, vull reiterar la predisposició total i incondicional de diàleg i col·laboració amb tots els grups parlamentaris per a treballar amb responsabilitat, transparència, rigor i esforç al llarg de la present legislatura per un futur sostenible per a les valencianes i valencians. Moltes gràcies.